Hola, benvinguts a aquestes previsions meteorològiques que fem per Agbar. Avui portem notícies fredes, ara en parlarem i estem una miqueta desconcertats davant del que podrà passar d'aquí a una setmana, setmana i mitja, 2 setmanes. Ara ho expliquem. Primer de tot, unes imatges impactants, curioses. Què coi és això? Doncs són milers de bidons, com una mena de bidons de gas a Síria, on han caigut grans tempestes i s'ho han portat tot avall, moltes tempestes ja en aquella zona aquests últims dies. I això que veiem ara és la poquíssima neu que hi ha a aquestes pistes d'esquí al centre d'Alemanya. Realment unes imatges també que no són freqüents ni molt menys ara en aquesta època de l'any, tot i que canviarà radicalment d'aspecte a partir de ja. I aquest és un gràfic, podríem dir, comparatiu de la neu que hauríem de tenir al Pirineu i la que hi ha realment. La mitjana per aquestes dates, 35 centímetres, per exemple, amb el Niu, i no tenen res. O a Núria no tenen res. A Ullter tampoc tenen res. O a Boí, 22 centímetres, quan haurien de tenir 80 centímetres. Per tant, una situació realment que canviarà també radicalment a partir d'ara. Ara ho expliquem. I aquest hivern és un hivern que fa riure, per no dir plorar. Vegin els dies que hem tingut temperatures una miqueta per sota de la mitjana. Tota la resta de l'hivern, des de l'1 de desembre, temperatures molt per sobre de la mitjana. Anem a la previsió, anem a veure què és el que passarà. Fred, baixen les temperatures en picat, tant aquest divendres com dissabte. Algunes precipitacions, efectivament, cap al nord-est, nevades, algunes nevadetes al Pirineu, però sobretot diumenge. Les nevades podrien ser més importants. Amb vents aponentats però freds. També podria ploure cap a ponent. A la costa poc i al prelitoral. I entre dilluns i dimarts entrada d'aire fred contundent amb algunes nevades a cotes relativament baixes. Temporals de pluja de moment no. Anem a veure què passarà més endavant. Doncs bé, possibilitat de precipitacions al voltant del dia 1, 2, 3 de març i cap al final del període. Però no veiem encara una situació molt clara. Haurem d'esperar uns dies. Fins aviat.